Benvinguts a la 14a Festa de les Bandes de Música de Catalunya. Benvinguts a una de les festes en la que participa l'agrupació musical Canareva, la festa de les bandes de la música per antonomàsia. Aquest any, per qüestions organitzatives i per altres qüestions, no ha pogut ser possible fer-ho a l'Auditori de Barcelona, però sí, com diem, en aquest Palau de Congressos de Catalunya, aquest magnífic Palau de Congressos on podrem sentir l'actuació de tres bandes de la nostra benvolguda Catalunya, del nostre país. Fanny Pla, bona tarda. Hola, bona tarda. Un goig estar aquí avui. Sí, la veritat és que sí, ja portem molts de mesos assajant per en este dia i ara per fi ja estem aquí. La veritat és que el públic també respon, no? Estem bastanta gent, no? Sí, aquí a Barcelona no hi ha molta tradició de banda, però bé, de moment veiem que està quasi l'auditori, el Palau ple i pensem que en el ratet que falta s'acabarà d'omplir. Què tal aquestes obres? Han sigut difícils? Una confecció àrdua? Com ha anat la cosa? Bueno, l'Arca de Noé és la peça més forta que portem nosaltres avui. Tocarem tres obres. La primera és Ivanhoe, és una obra així més un tema de cavalleria, no és tan complicada com l'Arca de Noé, és més normal. Després portem Wind Variations, que és una obra que la toquem perquè és la guanyadora del segon concurs de composició de la Federació Catalana, llavors és una obra que mos ve imposada, per dir-ho d'alguna manera, però que la toquem amb molt de gust. És la banda referent que tots els anys va a l'Auditori de Barcelona, és l'encarregada de tocar l'obra que s'ha guanyat el concurs de l'any anterior, i en aquest cas ens ha tocat a nosaltres, i bé, hem estat en contacte amb el compositor, que ha estat escoltant-nos a l'assaig i ha fet unes petites correccions que faltaven i tal, i en principi l'estrenarem avui. I per tant, primícia, això no sabíem de l'estrena, s'estrena avui, l'obra? Sí, vam fer una preestrena a Lleida, fora de programa, perquè teníem ganes de tocar-la en concert. Allò, com l'assaig general, va. Molt bé, sí, teníem ganes de tocar-la en concert abans de fer l'estrena oficial aquí, per veure una mica com ho sentíem, els músics tocant-la, com sentia el director, la direcció de l'obra, perquè no fos... I la veritat va anar molt bé i avui sí, avui farem ja l'estrena oficial aquí. Doncs molt bé, Fanny. Escolta'm una cosa, aprofitant que avui podem parlar un momentet amb tu i que veiem que encara anem bé de temps, no? Sí. Avui ja podeu posar també vestits d'ocasió, no? Sí, avui l'agrupació musical Canareva avui ha deixat el color marró habitual i ha anat al negre ja de concert. Quanta gent sou en aquests moments a l'agrupació musical? Avui, tocant aquí dalt, estarem 57 persones, més la banderada 58. I habitualment a la banda, perquè després tenim molta gent menuda, no? Gent jove, no sé quin nom exactament li dieu als menuts, però veig que hi ha molta cantera, no? De l'escola me parles. Sí, l'escola devem ser ara uns 40 alumnes matriculats, una cosa així. És a dir, que entre els dos estem pràcticament a les 100 persones. Sí, però estos tardaran encara una miqueta en entrar a la banda. Enguany suposem que 6 o 7 hi entraran enguany, i els altres a veure vindré segons la seva evolució i el seu estudi, claro. Tot això, Fanny, 57 persones a la banda són un número molt important, Sí, ja comencem a fer una miqueta de goig. La veritat és que sí, ho hem vist abans en els assaigs també, hem compartit amb vosaltres una estona i la veritat és que sona molt bé, se sent molt bé, lògicament hem parat perquè a l'assaig es separa, però sonava molt bé, estem segurs que avui ho fareu molt bé, nosaltres podrem tindre la sort d'emetre-ho per al món, no? Perquè des del Canà per al món, avui serà del Palau de Congressos des del Canà per al món. Des d'aquí desitjar-vos tota la màxima sort i felicitat a dalt de l'escenari. Molt bé. I no res, animar la gent, sobretot que ens veïn al Canà, però també de tota Catalunya i de tot el món, a que disfruten de la música de banda. Sí, és això, és simplement l'objectiu de vindre a tocar aquí a Barcelona és que la música de banda se faci coneguda a altres llocs on no és tan típica com a les Terres de l'Ebre i a baix al Montsià, que és molt habitual, però aquí a Barcelona poder gaudir d'un concert de música de banda no poden molt sovint la gent. I la gent d'Objectiu Alcanar continuem al pati de butaques del Palau de Congressos de Catalunya i ben acompanyats, sobretot en gent de música. La música ens envolta per tots els costats, però sobretot avui volem saludar aquí en aquests moments a Pili. Pili, bona tarda. Bona tarda. Pili, en aquest cas, Lleixà. Sí. I també ens acompanya Conxita, Ma mare. que és la mare de la Pili i la vídua del senyor Josep Maria Lleixà i Subirats, que és el teu pare. Molt bé. Expliquem abans que ja,
un concurs de composició per a banda sinfònica, que aquest any l'obra guanyadora és Wind Variations for Symphonic Concert Band, si em sembla que ho he dit bé, i que és el segon concurs. El seu pare mos diu la seva mare fa una estoneta, que fa 6 anys que va faltar per desgràcia, i que és una mica també una figura que ha sigut al llarg de la història del món de la música. Mos ho expliques una mica més, Pili? Qui era la figura del teu pare? Ell era un músic aficionat, però li agradava molt, i sobretot el món de les bandes i les bandes petites, que els apoyava molt. I dins de tot això va estar dins de la Federació de Bandes durant uns quants anys, i en tot això li van fer el Premi Teste. Però ell era molt apassionat a les bandes de música i apoyava molt el món petit per a que també se donés a conèixer que no només són els grans i tot, que els petits també. Avui la veritat és que suposo que tindria un moment d'alegria. Sí que no és l'auditori, però perquè les circumstàncies han fet que no pugui ser, però que al Palau de Congressos de Catalunya avui se puguen representar aquestes obres, i l'agrupació musical Canareva d'Alcanar i del Montsià, també, com a bon montsianenc que era ell, que som tots, no? pugui interpretar la seva obra, suposo que allí mos veig que estarà molt content, no? I tant que sí, molt, molt. Segur. En quina banda tocava ell? A la de Mas de Barberans. A la del Mas. Sí, va ser uns quants anys president de la banda de Mas de Barberans, també. I una última qüestió, tu que també has estat lògicament des de minuteta criada al mig d'aquestes qüestions, la mare que m'ho escolta aquí, diu que no volia parlar, però escoltar-ho no l'escolta, Veiem que les joves, no? També està al món de la música. També, la xiqueta gran toca en lo saxo de Suniayo. Que també és un coix, no? Home, pues sí, la veritat és que sí. I com diem, ja per últim, Pili, per acabar, també estan entrant la gent i tal, què penses d'un dia com avui, així, com diem a Barcelona, important, que les Terres de l'Ebre, el Montsià, el Canal, el Mas, en aquest cas... És molt bonic que les nostres terres puguen estar en un lloc així, no? I que es donin a conèixer, que no només són les poblacions grans i que als llocs petits com som a les Terres de l'Ebre també tenim bones bandes. Ens acompanya aquí Gerard Pastor. Gerard Pastor és el guanyador del segon concurs i autor de la peça que avui estrenarà l'agrupació musical canareva Wind Variations i alguna més, no? For Symphonic Concert Band, o sigui, per banda sinfònica de concert. Gerard, com se fa això de composar una peça així a la gent que som neòfita de cop i volta i per a la banda? Bé, jo sóc director de la banda de Cerdanyola des de fa 6 anys, aleshores diguem que la banda la conec bé, l'he anat coneixent bé, i evidentment que quan escrius una obra doncs normalment intentes escriure per allò que et queda més a prop. Aleshores la banda em queda molt propera i bé, tenia ganes d'escriure una obra que no em portés massa problemes formals, el que es diu en música, és a dir, que a l'hora de fer les melodies i això no fos el tema complicat, no fos aquest, i aleshores el que vaig fer va ser unes variacions, que és composar un tema i després anar-lo fent cada vegada diferent, amb instrumentació diferent, amb recursos diferents, i això aleshores és més un treball d'elaboració, per dir una manera, perquè el de composició realment és més curt. I aleshores, doncs, mica en mica va anar sorgint l'obra aquesta, i com que hi havia el concurs aquest, doncs vaig dir, la presento ja per aquest concurs. Coneixes ja també a la vídua del que dona nom en aquest concurs, no? També t'han vist aquí saludant a la presidenta de l'agrupació musical canareva. Suposo que també deu ser un coix, no? Que la música de banda, saps que a les Terres de l'Ebre és un tema molt important, no? Que puguen vindre aquí també l'agrupació musical canareva i poder estrenar la teva obra també sembla que és interessant per a tu, no? Home, sempre avui hi ha una cosa que és nova per mi, que és la primera vegada que una obra de gran format l'estrena un conjunt que no dirigeixo jo. I que sigui les Terres de l'Ebre, amb tota la tradició, i la banda d'Alcanar, que és la banda que vam coincidir fa 6 anys a l'auditori, doncs... Gerard, moltes gràcies, veiem que vas començar el concert. Continuem parlant un dia i molt agraït. Com vulgueu, gràcies a vosaltres. Gràcies. La veritat és que ens ha costat com a molt arribar a fer aquests 14 festivals. Són 14 anys en què ens l'han jugat les diferents persones que han estat al front de la federació per tal de que dues coses que centren bàsicament l'eix de la meva intervenció. Primer, que gent de tot el territori de Catalunya. Catalunya comença als Pirineus i acaba d'on són aquests companys. Per una part, d'Alcanar. Riu-Sénia, Alcanar, allí acaba. I després cap a les Terres de Ponent. Ho som tots. I totes les manifestacions culturals
de tots aquests territoris, no se'ls pot, en absolut, interessadament a vegades, negar-los-hi la seva catalanitat. El que nosaltres fem, que és la música de banda, doncs a vegades a la Catalunya central no es té o no es valora suficient. Entenem. Per què? De la mateixa manera que probablement de les terres del sud de Catalunya doncs hi ha altres manifestacions culturals que tampoc es valoren amb la mateixa intensitat. Això sí, totes les manifestacions culturals són importants i transcendents. El que sí vull fer és l'última cosa, que és felicitar a tots els músics que avui intervenen en aquest festival per la seva dedicació, el seu compromís vers la música, vers les seves entitats i vers el públic que els escolta. Jo crec que anem per bon camí i hem de continuar així. Gràcies a tots i visques les bandes i visca la música. Moltes gràcies. I tot seguit ens agradaria obsequiar els participants amb la placa commemorativa de l'acte, perquè sense tots els participants, totes les persones que hi ha al darrere, no és possible que els esdeveniments en el que s'ha. Novament, el senyor Josep Parés, que entrega de la placa commemorativa a la senyora presidenta de la banda de l'agrupació musical Canareva del Canal, la senyora Fanny Pla. La senyora Iacina donarà el d'aplausos també al director de la banda, en Rafa Ávila, sisplau. I el senyor Joan Roig farà la imposició del corbatí a l'entitat. La federació, val a dir que també ha volgut retre un homenatge. L'agrupació musical Canareva es creà l'any 1980 i fou una de les 8 entitats fundadores de la Federació Catalana de Societats Musicals. Durant aquests 35 anys d'història ha realitzat diferents actuacions arreu de Catalunya i de l'estat espanyol. També ha viatjat per Itàlia i França. En les seves fites musicals cal destacar els enregistraments dels discs Concerts del Canà i AMC a ritme de pas doble, o bé l'espectacle Els Elements presentat dintre l'Espai A. El 2006 va publicar el llibre Agrupació Musical Canareva, 25 anys fent música. I el 2012 va organitzar la 30a trobada de bandes de Catalunya. Actualment dirigeix la banda de música Rafa Ávila Ferriol. I dins del programa voldríem també fer-los 4 esments de les obres a interpretar. La banda Canareva va començar la seva actuació amb una de les obres emblemàtiques del popular Bert Appermont. Inspirat amb el llibre de renom Ivanhoe de Sir Walter Scott, el compositor belga va escriure aquesta composició heroica ambientada en l'Anglaterra del segle XII. En la composició transllueix la tensió emocional i l'atmosfera de la novel·la d'aventures. Musicalment es divideix en 3 parts. En la primera, l'obertura grandiloqüent descriu el sentit d'honor i orgull del cavaller que lluita pels seus ideals. En la segona s'expressa la dificultat de triar entre l'amor i la lleialtat per mitjà de la modulació temàtica i culmina l'obra amb la confusió de la batalla que esclata per tancar amb la noblesa de l'himne inicial. Seguidament tindrem l'oportunitat d'assistir a l'estrena de l'obra guanyadora del segon concurs de composició per a banda sinfònica, Josep Maria Lleixa i Subirats, que organitza la Federació. Gerard Pastor ens convida a viure diferents sonoritats a Wind Variation for Symphonic Concert Band, des d'uns tocs medievals passant per sonoritats catalanes i fent un gala de la flexibilitat de registres de la que és capaç la banda, tot projectant-se com un sol instrument. La banda claurà el festival amb el poema sinfònic El Arca de Noé d'Òscar Navarro.
Tal com es comporta una obra programàtica, la música del compositor de Novelda ens transporta a 10 escenes bíbliques que van des de la trobada de Déu amb Noè a les muntanyes, passant pel gran regne animal, la primera nit a l'arca, la tràgica tempesta o bé la terra nova que ressorgeix de sota l'aigua després de la gran catàstrofe. Els deixem, doncs, amb Rafa Ávila i la banda de l'agrupació musical Canareva d'Alcanar.
hem de donar per finalitzat el 14è Festival de Bandes de Música Catalanes. La Federació vol agrair el seu interès i suport i atenció al llarg del concert. Així mateix, els desitgem molt bona tornada a casa i els emplacem a la nova edició del Festival de l'any